Comencem el tram entre 2 i 1,5 quilòmetres de la noia que li tenim que posar el nom. Sirruta. Sirruta. M'agrada ser al cafè les nits d'hivern. Ara anem sortint de l'hotel, que venim ara de l'hotel. Anirem cap a Peramola, que està a 1,5 quilòmetres, cap a aquesta banda d'aquí. Veieu aquí que posa 2. Heu mirat l'anterior gravació que us he posat? No posava 1,5? I des d'aquí fins allà bé, comencem el tram entre 2 i 1,5 quilòmetres. No sé si depèn de la humitat o si depèn d'alguna variable així estranya. Comencem el camí de l'hotel Can Boix fins a Peramola, que visitarem el poble. I donarem una volta per allà i anirem pujant, perquè ara és en pujada. És que tot està en pujada, no sé com ho fem, Núria. Totes les coses que busquem són en pujada. No crec que posi 4 quilòmetres. Anem a veure. Peramola. 1,8. 1,8 ja és un tema més concordant amb el darrer. Amb el darrer deia 2 quilòmetres. Hem fet una pujadeta. PMFB 11 DRTA, 6 metres. Ens diu que estem a 6 metres de la senyal, de la cruïlla. De la noia que li tenim que posar el nom. Sirruta. Sirruta. Sitrac. Sí. Ximassa. Ximassa. Xemassa, de xerramassa. Ximassa lluny de la veritat. Quan tinc el track a les interseccions o canvis de sentit o coses d'aquestes, Massa lluny de la ruta. els hi vaig posant gira a la dreta, gira a l'esquerra. Massa lluny de la ruta. I quan estem massa lluny de la ruta, aleshores diu... Què dius? Sitrac. Massa lluny de la ruta. Ximassa. Li tinc posat 5 metres. Potser li tindria que posar 10 metres. Massa lluny de la ruta. Bueno, m'obligues a mirar-ho. És que ets la pera, que estiguéssim lluny de la ruta, sinó que és ella la que estava lluny de la ruta. Suposo que el GPS estava una miqueta anat i ara s'ha retrobat amb el bon camí. Continuem pel camí del Pedregar. Bé, hem arribat aquí a la intersecció que tenim que continuar per l'esquerra i quan diu, Núria? 1,200. 1,200. Bueno, hem fet 800 metres. Doncs anem tirant. I allà hi ha una altra intersecció. A veure. Una casa abandonada. Una indicació. Grau de porta, 20 minuts. Ruta del Corb. Ruta del Corb. Bé, ja estem a 300 metres, ja hem fet 1.700. Continuem. Ja queda menys, ja queda menys, ja queda menys, ja queda menys. Fa olor animal.
Per allà es veuen les muntanyes que estan nevades. Això d'aquí és, aquesta població és Oliana. Això és una plana, la mar de xula, la mar de verda, la mar de truita. I aquí una granja amb animals. Camí d'Oliana a Pallarols. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Són 12, Núria. Pallarols, el Molí, Massaners, Can Boix, no sé cap a baix, no? És el cementiri, no sé. No, és un carrer. Amb una font. PMFB 05ESQRRA, 8 metres. Una capella, una capella. Dedicada a algun sant en concret. No m'agrada. Als afores de la vila. És una petita construcció que consta d'una ampla entrada porticada i el cos cúbic de la capella amb porta adovellada flanquejada per 2 finestres. El cos de l'entrada és arrebossat i cobert a 2 aigües, mentre que el de la capella és fet amb carreons i cobert amb un cos piramidal. Ambdues cobertes exteriors són de teules. Capella que es troba als afores de la vila. És una petita construcció que consta d'una ampla entrada. Massa lluny de la ruta. Està donant. M'agrada ser al cafè les nits d'hivern, aquelles nits de fred i glaç a fora, en què els minuts no sumen mai una hora. I s'aixera a la llar un foc d'infern. I en rotlle obert, d'amable gent tothora. Amb fons de torb o verba en joc altern, refer el decurs dels anys amb mot matern. De llavis d'un vell jai a frec de vora. Em tinc, aquí, per gran avar de vida, m'estanta en reto com la pell me'n bat, car tot en mi respon a l'alta crida. D'aquest caliu d'embruix, comú i alat, que creix humil i amb puixança a gombola. L'íntim, rural, cafè de Peramola. La vila de Peramola està situada a 566 metres d'altitud, a l'esquerra del barranc de Peramola, que separa les dues serres, Sant Honorat i Sant Marc. Els carrers més destacats de la vila són el carrer Nou, el del Raval, el de l'Església, el Major, el Carreró i el carrer de la Poca Farina, on hi ha la capella de Sant Joan. Al segle XI, Peramola pertanyia al cavaller Arnau Mir de Tost. Més endavant, el castell de la vila va ser centre de la baronia de Peramola, jurisdicció senyorial que comprenia gairebé la totalitat de l'actual municipi. El 1071, el castell de Peramola passà al seu net Guerau de Cabrera, que fou vescomte d'Àger. Al segle XII, un membre dels Peramola fou monjo a Sant Cugat del Vallès. Un altre, a la primeria del segle XIII, feu de testimoni en les donacions que els comtes d'Urgell van fer a l'església de Solsona. Aquest mateix personatge, el 1212, assistí a la batalla de les Naves de Tolosa i Jaume de Peramola fou, sembla, un dels acompanyants de Pere el Gran al desafiament de Bordeus. El títol de Peramola s'extingirà en el segle XV, passà successivament als d'Esbrull, els Zurita, els Pinós, comtes de Vallfogona, els Ferrandis d'Íxer, ducs d'Íxer, i els Silva, marquesos de Lenquer. Pel testament de Rosa de Silva i Grega Pimentel, comtessa de Sallent, del 1739, pervingué als Navarreta, que la posseïren fins a la fi de l'antic règim, que vengueren les terres al poble. Un membre d'aquest llinatge, Pere de Navarreta, mort el 1855, fou membre de la Junta Carlina de Berga, de la fracció dita aristòcrata i oposada a les crueltats del comte d'Espanya. El títol de la baronia ha passat posteriorment al Ceruti. A mitjan gener del 1714, el regiment borbònic de Guipúscoa, del coronel Carlos d'Araizaga, estava bloquejat a Oliana per companyies de miquelets que li havien capturat un comboi d'avituallament.
La formació de Carlos d'Areissaga va quedar reclosa a la vila durant 9 dies i només va poder subsistir gràcies als queviures que tenia la població. Sí, 1633. El brigadier borbònic José Vallejo, assabentat de l'estat del regiment de Guipúscoa, va acudir a la vall del Segre per auxiliar-lo. El 24 de gener, el seu destacament va arribar a Oliana i, juntament amb els efectius de Carlos d'Areissaga, va abandonar la població obrint-se pas i lluitant contra els miquelets que en tancaven els accessos. En la retirada cap a Solsona, efectuada el 25 de gener, les tropes borbòniques van acudir a Peramola, localitat que s'havia significat en el bloqueig d'Oliana. El brigadier José Vallejo va fer penjar els combatents que resistien al poble i, posteriorment, va incendiar Peramola. Peramola. Hem donat una volta intensa pels carrerons, pels carrerets, passatges. És maco, és maco. Paga la pena visitar-lo. Però fiqueu-vos per mig dels carrers. Poseu-vos a... Si veieu un carreró que entra entre unes cases i fa una arcada, entreu cap a dins i trobareu una sorpresa. Ja veureu com... És molt interessant. I per aquí darrere meu, se'n va cap al camí de les fonts. Que això ho vam fer ahir. Que vas a visitar tota una sèrie de fonts que hi ha. En alguna de les fonts hi ha com una mena de lloc amb taules i cadires que pots per menjar ara a l'hivern no és gaire agraït perquè és un lloc molt ombrívol. Hi ha algun salt d'aigua, hi ha aigua i és molt maco. A l'estiu, per estar a la fresca, jo sé, fantàstic. Des de Peramola, perrotejant, tornem cap a Can Boix. Bé, doncs, hem fet un time warp de tot el recorregut, que segons això dura 2 minuts 26, i ja estem arribant a l'hotel Can Boix. Com li diem, Núria, al final? No. Massa lluny de la ruta. Bé, la ruta s'acaba aquí, arribant a Can Boix. Són entre 1.800 Massa lluny de la ruta. i 2 quilòmetres, segons el cartell que et trobis. I el que farem serà anar a l'habitació, descansar una estoneta. Tenim temps de descansar? Massa lluny de la ruta. Quina hora és? 2:15. Bueno, doncs anem a l'habitació, ens canviem, ens posem uns pantalons i dinarem. Massa lluny de la ruta.